Marta Subirà, secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat de la Generalitat, llicenciada en Dret, postgraus en Comunicació Corporativa, Gestió Pública i Lideratge. Inicia la seva experiència professional a la Ràdio Sant Cugat i posteriorment com a regidora a l'Ajuntament de Sant Cugat. Ha treballat com a directora general de Polítiques Ambientals del Govern i com a tinent alcalde de Medi Ambient i Mobilitat. Bon dia, Marta. Com estem? Molt bon dia, moltes gràcies. Per començar, jo voldria dedicar un brindis amb un cafè. Molt de gust. Fantàstic, gràcies. Marta, gràcies per ser aquí, per acompanyar-nos. Igualment a vosaltres per convidar-me. Parlem dels ODS, els 17 objectius de desenvolupament sostenible. De quina manera creus que treballa el departament per aplicar-los? I creus que serà assolible això el 2030? La veritat és que el fet d'establir aquests 17 desenvolupament sostenible que formen part de l'Agenda 2030 de Nacions Unides ha estat una fita extraordinària per part de tots els països que n'han format part. Nosaltres, com a govern, vam participar en la seva elaboració, amb tots els treballs previs, i també els hem fet nostres. Hem desenvolupat i hem incorporat en el pla de govern el que anomenem l'Agenda Catalana 2030. Un dels departaments de la Generalitat el que ha fet ha estat aplicar en tot allò que fa aquests ODS en la mesura que li són propis. És a dir, nosaltres com a Departament de Territori i Sostenibilitat, per exemple, tenim tot allò que fa referència a la biodiversitat, tant la marina com la terrestre. Tot el que fa referència a l'objectiu 13 de l'acció climàtica, també a les ciutats intel·ligents, a les ciutats sostenibles, el número 12, que és el de la producció i el consum responsable. Per tant, mirem que totes aquelles accions que fem com a departament estiguin alineades amb un o més objectius de desenvolupament sostenible. I ara, arran també de la Covid, amb tot el que està fent el govern a nivell de recuperació econòmica i social, aquest pla que li diem la Coreco, també el que s'ha establert és que totes les mesures que posem en marxa han de respondre a 2 o més ODS. I si parléssim de l'economia circular, com creu que està integrada dins de les empreses? Com creus? S'està aplicant? Bé, jo crec que l'economia circular és l'única economia possible. Les empreses cada vegada en són més conscients que han d'aprofitar els materials que elles utilitzen, però també allò que abans anomenàvem residus, però que acaben sent també materials que potser o ells mateixos o alguna altra empresa poden utilitzar. I, evidentment, els governs hem d'ajudar. Calen eines d'estat per avançar d'una manera realment important en l'economia circular. S'han d'aplicar beneficis fiscals, incentius, com ara, per exemple, un IVA reduït, inversions en recerca i desenvolupament. La innovació aplicada a l'economia circular és un element cabdal. A Catalunya, en aquests moments, estem desenvolupant ja la revisió del Pla d'Economia Circular de Catalunya, que esperem tenir enllestit en els propers mesos. I, per exemple, en el tractament de residus a dins de les empreses, creus que es fa bona gestió? Sempre hi ha de tot. Evidentment, l'evolució ha estat molt positiva. Des de l'any 1984 que tenim dades de com les empreses generen els residus, com els tracten, quin ús se'n fa després. El que hem anat fent a Catalunya, a diferència d'altres territoris de l'Estat, és que per al món privat el residu com a tal té un cost. I per això les empreses inverteixen en mesures de prevenció i minimització, també amb suport econòmic nostre, amb incentius per part del departament. De fet, Novell, Cafès Novell, és una molt bona mostra, no? Tota l'evolució i tota la inversió que s'ha fet en innovació per tal de generar una càpsula que sigui 100% compostable i que, per tant, no generi residu, és el model que les empreses haurien de seguir en tots els àmbits. El teixit empresarial està compromès amb aquesta sostenibilitat? Què en penses? Que tothom és conscient de que, al final, les matèries primeres en el món són finites, que cada vegada tindran un cost més elevat i, per tant, que tot allò que suposi recuperació i reincorporació en el mercat de les matèries primeres és un valor. I si parléssim de la societat en si, amb el tema del reciclatge, creus que estem conscienciats? O quin nivell de consciència tenim? Bé, crec que passa una mica el mateix que amb les empreses, que hi ha hagut una evolució molt important. Des del Capità Enciam, que molts el recordem, de l'any 94,
que va ser la primera campanya televisiva on es va fer referència al tema de la recuperació de materials i el reciclatge, amb tota la feina que hem fet a través de les escoles verdes, que ara hi ha moltes generacions d'adults que ja han passat per una escola verda. Tot això ha anat canviant moltíssim. És veritat que els nanos són la principal font de conscienciació de les famílies, però només cal veure els números. De l'1,5% de recollida selectiva que teníem a l'any 94 a gairebé el 50% de recollida selectiva del 2019. És un salt enorme, cal que sigui molt més. Aquest 50% no és suficient, hem d'anar encara a percentatges més alts. Des del govern s'estan fent moltíssimes campanyes per canvi d'aquests hàbits, no? Creus que encara s'haurien de potenciar més o s'hauria de fer encara més campanyes a nivell de població? Intentem nosaltres, des de la Generalitat, des de les campanyes, explicar que això no és perquè sí, no és que tinguem aquesta mania de que la gent separi, sinó que el que volem és que després, amb aquesta bona separació que s'ha de fer, aquests materials es puguin recuperar i els hi puguem donar una segona vida. Aquesta és la finalitat última, que els puguem recuperar. Per això és tan important fer la recollida selectiva també ben feta. Estalviem recursos econòmics, contribuïm a preservar materials i contribuïm també, molt important, a la lluita contra el canvi climàtic, perquè una mala gestió dels nostres residus contribueix amb un percentatge important a les emissions de CO2 del país. Marta, ja per acabar, si haguéssim de parlar d'un llibre, d'una cançó i d'una pel·lícula aquests dies de confinament, què ens diries? Bé, doncs, la veritat és que han estat uns dies especials i a casa, com a mínim, la música ha tingut una funció molt important perquè ens ha acompanyat molt durant tots aquests dies. Hem escoltat cançons, sobretot, que ens animessin, cançons alegres, i, per tant, si hagués de triar alguna, doncs, no ho sé, ens han acompanyat molt les cançons dels Beatles, que ens agraden molt, també les de Bruce Springsteen, entre molts d'altres, però qualsevol cançó d'aquests dos seria una cançó que ens ha acompanyat durant el confinament. Els dies de confinament han sigut una mica tristos, però també han tingut algunes coses bones. A mi m'agraden molt els musicals i ara fa uns anys vaig tenir l'oportunitat d'anar-ne a veure un que tenia moltes ganes de veure, que és Hamilton, sobre els pares fundadors de la Constitució, sobre el primer secretari del Tresor dels Estats Units, Alexander Hamilton, que no és un tema gaire habitual en els musicals, però que en aquest cas és un musical que ha revolucionat el món de Broadway, i gràcies al confinament n'han avançat l'estrena en pel·lícula que havien gravat i que tenien previst estrenar més endavant. De fet, és l'obra de teatre filmada i es pot veure des de divendres passat a Disney Plus i, per tant, és quelcom que per la gent que li agraden aquestes coses jo la recomanaria. I a nivell de llibres, doncs, també vaig tenir l'oportunitat de poder llegir abans que sortís a les llibreries el llibre que ha escrit l'exconseller, el conseller legítim de la Generalitat, en Josep Rull, que es diu Un dia d'octubre i dos poemes, que és un llibre molt emotiu, molt colpidor, doncs, que m'ha agradat especialment poder llegir. Marta, et volia donar les gràcies perquè aquesta energia positiva que transmets i aquesta alegria, ostres, hauríem d'aprendre molt. És dir, de veritat, Moltes gràcies, Marta, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Qualsevol cosa ja sabeu on soc.